Avui parlarem sobre les llengües de la IA. Quan parlem de les llengües de la IA, de les llengües de la intel·ligència artificial, ho hem de diferenciar en dues parts. Una és com ens comuniquem amb la intel·ligència artificial segons el tipus de llenguatge i una altra cosa és amb quin idioma ens comuniquem amb les intel·ligències artificials. A nivell del tipus de llenguatge, fins ara s'havien entès els sistemes computacionals com uns llenguatges que parlaven els seus propis idiomes, que tenien els seus propis llenguatges. Python, etc., no? I els humans havíem hagut d'aprendre aquest tipus de llenguatge per comunicar-nos amb les màquines. Ara el paradigma ha canviat completament. Ara és absolutament al revés. Ara el que succeeix és que ja no cal que amb els sistemes d'intel·ligència artificial ens comuniquem amb aquest tipus de llenguatge especialment adaptats a les màquines, sinó que ens hem d'interactuar amb elles amb el mateix tipus de llenguatge que utilitzem els humans. I això suposa un canvi de paradigma molt important. És més, ja no és només que haguem de parlar amb el nostre llenguatge, sinó que ho hem de fer de la manera més natural possible, més com parlem entre nosaltres mateixos. Com més naturals siguem, com més clars i concisos i específics siguem, utilitzant llenguatge natural dels humans, millor ens respondrà la IA, millor interactuarem amb la IA. I una altra cosa és l'idioma amb el que tractem amb les intel·ligències artificials. Un cop ja tenim clar que el llenguatge natural, que el llenguatge dels humans ja és la millor forma per relacionar-nos amb les intel·ligències artificials, especialment amb les intel·ligències artificials generatives, hem de parlar de l'idioma. I aquí hem de dir que per defecte l'anglès, pel tipus de dades en què s'han entrenat els models, per la dimensió d'aquestes dades, etc., l'anglès és l'idioma per excel·lència de les intel·ligències artificials generatives. Si bé és cert que no només l'anglès és l'idioma que empren, que utilitzen les intel·ligències artificials. Avui en dia, gràcies als esforços de moltes empreses i de molta gent, es pot dir que molts altres grans idiomes que no són tan grans però que tenen una forta presència, ja són molt ben tractats, molt ben adaptats per les intel·ligències artificials generatives. Hi ha models que funcionen millor amb uns idiomes, models d'intel·ligència artificial que funcionen millor amb uns altres idiomes, models que funcionen millor amb uns idiomes concrets per unes accions, per unes activitats concretes, models que funcionen millor amb altres idiomes per unes altres funcions i activitats determinades i concretes, però en general estem convergint cap a uns models multiidioma. Si bé és cert també que probablement podríem dir que l'anglès sempre és, i molt probablement sempre serà, l'idioma natiu, l'idioma amb el que s'ha creat, amb el que ha begut d'inici la intel·ligència artificial des de la seva creació. Però, com dic, això no treu, ni molt menys, que qualsevol altre idioma, alguns amb més precisió i altres amb menys, i alguns probablement no sigui ni possible, però cada cop són els menys, no puguin emprar, no puguem interactuar amb ells amb molts altres idiomes. Entre ells, per exemple, amb català, un idioma que encara que a vegades ens pensem que no, té una molt forta representació dins l'àmbit d'intel·ligència artificial i que tècnicament podríem dir que fins i tot està molt ben representat pel volum de milions de parlants que som que utilitzem aquest idioma. Estem en una molt bona posició, encara que a vegades no ens ho sembli. No dic amb aplicatius que utilitzin el català com a llengua, dic amb models que entenen i que tracten prou bé el català des de dins del seu cervell per funcionar.